Núria. Manam. Dolors, tu també amb mi? Comandante de tregua. La barra de mando. Emilio. Un moment. Hola, què tal? Gorro, que està per la cara. Pep té la gorra i l'agafa de sol. El conill de Monaco. Tens la màquina darrere, la bola. Oh, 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 Tot això xop i tot el punt xop, perquè m'he assegut allà al mig per fer-vos una cosa. Seure cap avall. I tenim el dret de buscar la destra. No, no, entreno, ara anem a la tossa. A tossa. Allò, de l'has el frat de cadí, allò. Però s'ha picat, s'ha picat de dins. Vayan desalojando. Perquè ha tirat amunt i després ja marxa. Sí. Vaja, no, però qui vaja, no amunt. Que torna. Segur que ha anat a portar algú a Prat de Cadí, home, algun d'allò. Ministre, no, que donava voltes. Vinga, los biberones. Home, amb tanta gent que hi arriba bé allà dalt. Vosaltres rieu, eh? Però una vegada... Sí, però semblava que s'anava per aquí. Sembla que ho regalin. Va, jo conec una Maria de les Tres. La de les Tres. La fan banc? Guardeu-nos el nom. No, no, no. No, no, no.